Un fil per convidar a les persones a expressar la seva experiència entorn a la violència de gènere. És a partir d'aquest gest com, mica en mica, la performance ha aconseguit crear un petit fòrum. Amb l'ull posat en el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere, l'objectiu d'aquesta acció ha estat donar veu a la posició de cadascú davant aquest tema. Ens fa si qüestionar quan nosaltres som violentes, quan sentim violència, com podem sentir recolzament entre nosaltres, això per una part, i per l'altra, doncs, donar una visibilitat a Cardedeu en el mercat de que aquest tema és un tema important a reflexionar i que està passant. Aquesta iniciativa, fonamentada en el teatre social, va engegar-se fa 3 anys i des de llavors ha anat evolucionant. Si bé en les dues escenificacions dels anys anteriors la performance anava a càrrec de professionals, en aquesta edició s'ha creat a través de la implicació de voluntàries. Estoy muy contenta y hacemos muchas cosas, salimos a la calle, caminando, aguantamos la mano. Me ha hecho despertar mucho para aprender muchas cosas. La verdad, yo estoy muy contenta. Fins a dia d'avui, aquest 2015, 93 dones han estat assassinades a l'Estat espanyol. Perfecto.